Avui ens trobem a la seu d'Ara de Tarragona, una seu acabada d'estrenar per aquestes eleccions municipals, aquí al carrer August i al costat del seu candidat, de l'Emili Ribelles. Emili, bona tarda. Bona tarda. Amb l'Emili descobrirem quin és el programa social d'un partit municipalista, com és Ara Tarragona, però també de quin equip és l'Emili Ribelles, oi que sí? És fàcil. Fàcil, però ho hem d'endevinar, eh, Emili? Vinga, va. Ho escoltarem a l'entrevista que li hem fet a Ràdio Ciutat de Tarragona i ja sabeu que ens podeu seguir també a la nostra web rctgn.cat.